La penya esportiva continua allargant el seu bon moment, que no es redueix només a aquesta temporada. L'equip de Santa Eulària viu els millors anys de la seva història. La temporada passada va finalitzar tercera a la Lliga i ara, després de 7 jornades, manté la mateixa posició. Sí, per exemple, l'any passat no vam enllaçar mai 3 victòries seguides. Ara ja amb aquesta victòria de l'últim cap de setmana ja ho hem aconseguit. Però aviam, seguríssim que vindran ratxes dolentes perquè no hi ha cap equip que en tota una competició, en tota una temporada no tingui una ratxa dolenta. Ton Ripoll, assistent en el darrer partit, és un dels fixos de Manolo González, el tècnic català d'origen gallec. El míster no abaixa l'exigència. Un punt a favor molt gran d'aquest club és l'entrenador. Tant l'entrenador com el Garri, que són els dos que ja continuen de l'any passat, crec que són dos entrenadors que ens exigeixen al màxim. La penya va fer 13 fitxatges aquest estiu, ha mantingut el bloc defensiu i Ton Ripoll, jugador polivalent, és dels pocs que continua en zona d'atac. Jo tenia molt clar que jo volia seguir aquí, que si ja no sé que vingués una opció que fos impossible de rebutjar, jo em volia quedar aquí. Diumenge la penya visita l'Hèrcules, un històric, i ho fa al camp on va jugar la final de l'ascens a Primera Federació davant el Múrcia, el Rico Pérez. Sí, aviam, no serà el mateix, serà molt diferent, per la pressió, per la situació i tot, però sí que és un camp que jo, per exemple, en Lliga no hi he anat mai, però sí que he tingut molts companys que hi han anat, que sempre parlen meravelles d'aquell camp, d'aquell club, partit a partit, 3 punts aquest cap de setmana, si pot ser, i després de la permanència, a somiar. La penya invicta afronta la temporada amb el somni de l'ascens. Només està a 2 punts del líder, el Terol.